Acabem de presentar La comunitat de l'Olivera, de l'escriptora i il·lustradora Aitana Carrasco Inglés. És un projecte que llancem des de l'àrea de Bon Govern i Transparència de la Diputació de València per a que arribi a totes les escoles de la província a través dels ajuntaments i per a treballar el concepte de la responsabilitat social, un concepte que abraça moltes directrius a tindre en compte per tindre una societat més justa, més inclusiva, més socialment responsable en definitiva, i que esperem que siga un material atractiu i didàctic per a les nostres escoles. Es tracta d'una comunitat, com bé indica el seu títol, de l'Olivera, on conviuen 5 ratolins i ratolines i una mussola que representen els diferents sectors poblacionals que tenim en les nostres societats, que representen aquests diferents convivents de les comunitats i que treballen el ser respectuosos amb ells mateixos, amb les persones que tenen enfront, amb el seu entorn, que siguin ratolins i ratolines que miren pel medi ambient, que tinguen unes conductes de vida sostenibles i habitables i que entre totes i tots aconseguisquen un entorn millor per a totes i tots, construït entre totes i tots. Es treballa la inclusió, es treballa la sostenibilitat, es treballa el respecte, es treballa la cura pel medi ambient, es treballa molts valors que els xiquets i les xiquetes podran anar lligant per a tindre entre ells i elles una noció de lo que és la responsabilitat social i per a entre totes i tots construir aquesta societat socialment més responsable.